Avui coneixerem el talent d'un gran petit artista, el Francesc, i la veu fantàstica de l'Abril. Em dic Fran, tinc 8 anys, bueno, el dilluns faré 9, i vinc a fer teatre. Hola, mi amor, mira que estic aquí posant els mitjons i no sé quin color t'agrada més, no sé si els vols verds, grocs, blaus, m'ho pots dir? L'únic que tinc que dir és que estic al mig d'una actuació. Ai, d'acord, carinyo, no ho havia pensat, disculpa'm, ai, quin cap que tinc. Bueno, mi amor, que vagi molt bé, eh? Vinga, un besito. Sí, adéu. Ai, hola, públic, passeu-vos-ho molt bé, eh? Mama. És un gran showman aquest. Doncs té molt futur com això. A mi m'ha agradat molt i el final, m'ha agradat molt. El meu Francisco també m'ha agradat molt. He vist que és una barreja entre ballarí, showman i humorista al mateix temps. També podria ser una mena de nen prodigi i actor. I sobretot animador de masses. Si de més gran te vols disfressar d'Elvis, ja et deixaré un dels meus vestits. I jo només com a ballarina sí que animar-te que si t'agrada ballar continuïs formant-te i si t'agrada, tens ritme, tens sentit de la música, et formis amb el que a tu t'agradi, dansa contemporània, hip-hop, dansa clàssica, el que vulguis, però t'animo a explorar també aquesta part més de dansa que ens has mostrat aquí. Hola, el meu nom és Abril Torrades, tinc 21 anys i sóc de Riudecanyes. Avui, aquesta tarda, cantaré la cançó I'd Rather Go Blind, de Etta James. David, respecte a la cosa d'any sent, a mi m'ha agradat molt que cantés amb el seu pare, m'ha agradat molt això, i té una veu increïble, m'ha encantat molt, m'ha agradat molt.